Bon dia. Tornem a ser aquí en el conte del Lauri Garacciola, personatge del llibre Els papirs de Barsino. Estem seguint els seus camins a la novel·la, a la part inicial, i ens trobem a Aqua Flavia, a Chaves. Aquí tenim el riu que travessa la ciutat, Tàmega, i aquí tenim el pont romà de l'època Flàvia, un pont preciós, molt ben conservat, amb aquestes dues columnes al mig del pont que celebren els emperadors que van promoure la construcció, i l'altra columna donant les gràcies a les comunitats de la zona que van sufragar les despeses d'aquest pont. A veure aquests arcs, a veure aquests foradets que té la pedra, aquesta pedra que no està del tot llisa, que està com, que diuen almohadillada. Veiem aquesta construcció, veiem aquests forats que té la pedra, i que servien per ancorar les eines que mitjançant una grua, una petita grua, permetien manipular aquests blocs de pedra. Aquestes juntures, aquest material superposat entre pedra i pedra, és una cosa posterior, és un mal arreglo posterior, perquè el tipus de pedra i el tipus de construcció romana no necessita per res d'aquest material entre pedra i pedra, donat que ajustaven perfectament, com es pot veure en alguna pedra que s'ha salvat d'aquest material. Aquí tenim les juntures originals, les pedres estaven encaixades perfectament i estaven treballades fregant-se l'una fins l'altra fins que encaixaven perfectament. I així aguantaven segles i segles. Veiem aquests arcs del riu d'Aqua Flàvia, de Chaves, i aquesta perspectiva general del pont.